Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a esta finestreta nova, a este podcast que a partir d'avui es crea en el Meridiano de l'Horta. Ja sabeu que el diari porta en paper i en digital 12 anys informant del que ocorre a la nostra comarca. I des d'avui iniciem este nou projecte on passarem moments interessants i divertidíssims amb persones destacades de la terreta. Avui tenim el plaer d'encetar estos minuts amb una persona que ha trencat sostre i ha arrencat molts somriures. Hola, tia Vicentica, com està? Hola, com estem? Molt bé, carinyo. Així, mira, fent putxero. Ai, mare, a aquestes hores ja estàs preparant tot el dinaret. Molt bé, no? Dona, n'hi ha que fer-ho amb previsió. Què vols, que soc d'aixes que ho descongelen tota aquella manera? No, dona, la cosa n'hi ha que preparar-la com Déu mana. Molt bé, o sigui que tia Vicentica eres molt previsora. Sempre. N'hi ha qui va con cagallo per sequiar, però una Vicentica com Déu mana, una dona valenciana com Déu mana, ho té sempre tot preparat i dispost. Ai, mare, que bonica eres. I a veure una coseta, què tens per dinar? Al sanguango per ahí o aquí tens a més gent? Ai, si fora el sanguango, cariño mío, el sanguango, aquí no és el sanguango, la poera cada 2x3, ai, si tingués una miqueta de caldo, que figa més descansat. I també la meua encarnin, que no sap fer-la en un canut. I mira, els tinc a tots, a Maria Samantha, a tots els tinc al meu Juan Francisco, a tots. Molt bé, tia Vicentica, espero que li isca bo, ja m'ho contarà. I una coseta. Dona, me dius unes coses, com te caixir-me, filla, de categoria internacional. Ja me passaràs la recepta. Vale, un superguare. Perfecte. Una cosa, tia Vicentica, la paraula sanguango, tu saps que aquesta paraula ha calat moltíssim entre els seus seguidors, no? Sí que sí, que anava a dir als concerts, calla, de moment encara no faig concerts, però sí que me'n venen les dones, i diuen, mira, Vicentica, este és el meu sanguango. Dic, sí, que això fa cara d'això, tots els que m'ho diuen fan cara de sanguangos, també t'ho dic. L'ha tornat a la modernor, aquesta paraula. Sí, perquè a més és una paraula molt valenciana que estava un poc com a que no se coneixia, un poc en desús. Però els que en ma casa sí que es gastava, no es gastaria en altres cases, però en ma casa sí. Però això ja ve de fa molts anys, quan la tia Vicentica encara no la veieu en persona, que, com diu el meu amic Eugeni Alemany, en persona guanya, saps? I no me veia, me sentia en la veu a soles, i el sanguango ja era sanguango. Per això està tan calat en tots els oients. Primer va ser els oients i després pues, ja no se concediran televidents que me veuen a mi per la tele i per el mòbil. Per tots els puestos televidents, exacte. Sí. Tots els puestos estic. Exacte, per cert, estàs en tots els puestos, tan puestos has estat que ens hem enterat que has estat fa poquet en l'encontre junt a la infanta Helena, no? Contents, per favor. Ai, la meva Helenita de Madrid, mos guarde. Primer, doncs mira, jo n'hi havia principal a fer ahir el meu acte, el meu monòleg, i me digueren, tieta, bé, o l'infanta, i vaig dir, la infanta no, la meva Helena, que és neboda meva tota la vida, des que naixé, i me digueren, sí, però ahir ve una cosa molt institucional. Vostè no li diga res. Dic, no li diga res? No li vaig a dir jo res. Neboda meva què és? I pues sí que li vaig dir, xica, ja mos veiem en el dinar de Nadal. I coneix que li va fer molta gràcia, al públic també. I després pues, ja me la vaig trobar, i molt bé. Pues com sempre és ella molt simpàtica. Molt simpàtica. La teua amiga quan diuen, com es diu? Simpàtica? Molt simpàtica, sí. Molt simpàtica i molt agradable, molt amable i sigui molt educada. I pogueres... Però de veres que sigui molt simpàtica i molt risuenya, se va riure molt. Pogueres donar-li un palmito. Això és cert? Això, home, clar, això és de veres com si menjares peres i les cagares senceres. Figues que la meua neboda fa palmitos i me digue, tieta, m'he dit arribar de la meua part, que si no, d'ací que mos veixam en el dinar, dic, pues no pateixes, carinyo, la tieta li dona. I jo li dic, bueno, clar que sí, l'agarra de molt bon agrado, se va sorprendre molt. Ai, que bé. Que bonico, diu, això ho has fet tu? Dic, no, carinyo, tantes coses no sé fer. No sé fer punt de ganxo. Si vol li faré a la Victoria Federica una camiseteta de punt de ganxo o algo, que jo la veig un poc despitrala a voltes. Mira que bé. De Flor i la Net no parlarem, perquè de Flor i la Net és millor no parlar. I jo dic, això un altre dia fem un altre capítol. I això ho va fer la meua neboda, Anna, que ella pinta palmitos. I xica li agrada de lo més.
Que estàvem parlant de la Dana. També? Sí, perquè ella ha estat col·laborant i ajudant-me a dir-ho tot. I ella havia estat, i me digué, me feu molta gràcia perquè havia enviat a un forn de Benetússer a comprar pa a l'escolta, perquè diu que el provar quan vingué i el fent natural que el fent a ella l'agrada molt. I diu, i els han donat una sorpresa. Dic, no, sí que s'hauran endut sorpresa, sí, clar, veig tu. Mare meua, i tant, que alegria hauran agarrat. Me digué que estaven tots, la família estaven molt pendents, i jo vaig comprovar que estaven pendents, que ella havia estat així, i havia estat organitzant altres coses de les visites d'ella de la Dana que havia fet. Molt bé, xica, molt bé. Sí. I tia Vicentica, ara que m'estàs nomenant Anna, no sé si està per ahí la teua neboda, si me la pots passar per parlar en ella un poquet. Està sempre, Anna, cariño, estan així de la ràdio, que volen parlar en tu, mi vida. Està ocupat, però ben seguida per parlar amb vosaltres. Vale. Moltes gràcies. De res, carinyo, bona vista de Xan, figues en agost. Besés, tia Vicentica, gràcies. Hola, què tal, com estem? Hola, Anna, què tal, com vas, com estàs per ahí? Què tal, tot? Sense parar de fer coses i esquivant esta dona tot el rato. Sí? Intentando, almenys. Però se porta bé. Sí. La veritat és que és divertit. Jugar a ser una altra persona és divertit. Tinc que reconèixer-ho. Sí, no pararàs en torreta. I això, a més, és el que te volia preguntar, Anna, perquè sabem que vas sempre molt de lío, però jo vull que m'expliques que abans de la tia Vicentica, tu, com a Anna Muñoz, eres molt coneguda per fer palmitos pintats a mà. O sigui, l'art de pintar, no? Sí, un treball que, si no m'equivoque, compagines encara en l'actualitat. Conta'ns un poquet, Anna. Sí, de fet, estic parlant amb vosaltres i estic fent un poquet de tot. Estic remodelant la web de la tia Vicentica, pujant, no?, els shows nous que tinc, i ara mateix ha vingut un amic meu a veure i em diu, madre mía, què estàs haciendo? Dic, pues tota la vega. Jo tinc la peluca així, literal, perquè estava gravant antes una cosa, i, bueno, pues remodelant la pàgina web i tinc un palmito així esperant-me. Jo vaig fer belles arts i ja antes de fer belles arts ja me dedicava als palmitos, a través d'una mestra meua de l'institut me fiqué a pintar palmitos perquè ja ne pintava, i, bueno, me va agradar, i lo típic, de uno pa la amiga de ta mare. Després, ma abuela volia, són molt d'abueles, li volia regalar uno a la seva metge, i entonces, pues, bueno, li vaig fer i tal, i ja es comenci, i fiu d'això una professió, i fa, pues, molts anys de tinc, a veure, tinc 46, i en 15 pinti el primer, en 20 era professional ja del palmito. O sigui, fa 26 anys que pinte palmitos. Ja fa quasi 30 anys, exacte, mama mia. Sí, jo he sigut indumentarista oficial molts anys de la Fallera Major de València, les Corts d'Honor, palmito a totes, a les 26, i sí que antes, des del 2005 fins a l'actualitat, que ja el tenen, les 9, Carmen i Marta, he fet sempre els palmitos de les Falleres Majors de València. Elles n'han tingut sempre, ininterrompidament. I les Corts alguns anys han tingut, altres anys també perquè ha sigut oficial, altres perquè la Fallera Major a la millor és la regla de la Cort, i tinc molta relació en el tema del món de la indumentària. He fet 10 anys teles de falleres, algo que la gent no sap. Està aquí treballant en una fàbrica i dissenyava teles i me dedicava a això, i a fer les col·leccions de les teles de fallera. Per això m'agrada molt la indumentària i la conec i la he treballat. Mare meva, entonces, la tia Vicentica vols dir, Anna, que agafarà vacances o descans en la setmana fallera o com? Sempre. Sí, no, a més és una decisió meva personal. Inclús a voltes tenint el temps, no vull perquè, a més de lo que t'he comentat dels palmitos, jo pinte falles. Entonces, se me complica molt. A mi ara, a partir de desembre, se me complica l'assumpte. Perquè pinte falles i fa uns anys vaig fer el vot de fer grans, no? De fer monument gran, que és més sacrificat, no?, que l'infantil. Jo es comenci fent infantils per el tema dels palmitos, simplement. Me van veure els dibuixos dels palmitos i me diuen, necessitem que mos facis aquestes coses en concret, i d'ahir votí, i per què no fas això, i ja no parí. I d'ahir votí a les grans. I, clar, en les grans faig secció primera en València i secció especial. Enguany faig al Mirante Cadarso, he estat 2 anys i he estat 2 anys fent Convento Jerusalén. Entonces, és una feina molt sacrificada, de moltes hores, molt pesada, i un quan t'està a l'escenari ha d'eixir bé. Entonces, si tu estàs molt de rato, moltes hores pintant en
en fred, perquè se passa fred, Clar. en incomoditat, perquè a voltes la figura te la tomben, te ho arreglen, te ho fiquen tot perquè tu estiguis el més còmode possible, però inclús així a voltes pues, tens que estar dalt d'un andami, tens que estar dalt d'una escala, potser 3 hores fent força a les cames. Clar. I arriba un moment pues, estàs cansat. Clar, Després, clar. anar-te'n a actuar, crec que no, perquè al final ni fas bé una cosa ni fas bé l'altra i jo crec que actuar n'hi ha que eixir en tota la intenció. Ah, però I està bé chica, que soc fallera i m'apeteixen falles, estar en la falla. I ja disfrutar. està, i ser fallera, disfrutar de lo que fan en la meva falla, que és una falla molt normal. Una discomòbil, pues la discomòbil, chica, que fan berenar de xiquets, pues ahí, al els xiquets, a berenar i a ajudar i ja està. No, i Soc una Anna, més en la meva falla, Ja, no, jo penso que també està bé que la tia Vicentica se relaje un poquet, no?, i descanse i, bueno... Clar, té que haver moments per tots. A voltes combinen les dues coses. A voltes me'n vaig per ahir i la tia Vicentica suposa un viatge familiar, que mos ha passat, o una excursió d'un dia. Anar-se'n de matí, perquè hem actuat en Alcoi de vesprada i anar-se'n de matí. Després veure alguna cosa, en Ontinyent vam fer, per exemple, o s'han quedat a dormir Sant Juan Goyo una volta anàvem a Dénia i molt proper de Gandia, pues se quedarem allí a dormir i bueno, pues passarem una nit que passes diferent, no? Que ja no és anar i tornar, intentem combinar-ho. Clar. Fer un poc de conciliació familiar, no? Que se diu. Exacte. I com a tia Vicentica tens l'agenda a tope, m'imagino que el que te queda de dels mesos d'este any i els de l'any venint del 26, com se presenta tot? Ple, està ple ja. Està ple en un sentit, perquè a voltes me diuen, és que vist que tal cap de setmana no actues, no pots vindre, i dic, no, és que és lliure, és que tinc que descansar, perquè jo de dilluns a divendres, i a voltes dissabte i diumenge, pinte. És que a mi no m'importa treballar les sèries, perquè treballo el que m'agrada. No, a lo millor no treballo tot el dia, a lo millor, no sé, un diumenge treballo 2 hores, però la gent, entre cometes, normal, que treballa en una fàbrica o un establiment o el que siga, igual treballa de dilluns a divendres i dissabte i diumenge és 0. Jo 0 no tinc mai, perquè sempre tinc algun vídeo que està al pendent, tinc que gravar alguna cosa, tinc que fer, ara per exemple estic fent una entrevista. Tot forma part de l'univers de la tia Vicentica. La web la controle jo i la manejo jo. Tot el contingut que s'apuja el manejo jo. Pues tot això són hores que tu li dediques al personatge, hores que tu no cobres. I que la gent no però, sap, clar. òbviament, és una inversió que tu fas per una promoció o el que siga, però n'hi ha més allà de lo que és el personatge o el que la gent veu en l'escenari. N'hi ha una producció darrere que requereix un temps, però n'hi ha que descansar. Entonces, me deixo huecos de descans. Per què? Per no fer res, o per anar-me'n a algun viatge amb les amigues, per anar-me'n en les xiquetes així o allà, o per... Anava a dir-te per tocar-me la mapuda, però no me la toca. No me dona temps a tocar-me la mapuda. Va fer el que te doni la gana, clar que sí. N'hi ha que haver temps per tot, clar que sí. Ho intente. Anna, recorda'ns la teua web, perquè ahir jo sé que fiques les pròximes actuacions o on vas estar. Si me recordes... molt xula, la pàgina web està molt guai, podeu veure molts qui som, el Saguango, qui soc jo, tot el que fem, no? I després teniu una pàgina, un apartat que es diu shows, ahir us ho explicat, i una que fica pròxims shows. Ahir aneu a tindre tot on vaig anar. Per lo menos és que se poden dir. N'hi ha algú només, però que a voltes, per coses tècniques o el que sigui, me diuen, no pots dir-ho encara. O ara ja, que ja, el que siga. En latiavicentica.com. Com sona? Vicentica. En S.A. És que a voltes la gent busca, diu, és que no t'encontrava. I me fiquen, Vicentica. Dic, és que no és com tindria que ser. És que és un nom artístic i decidirem que anàvem a escriure-ho en S.A. i per fer una gràcia, saps? Per tal, és Vicentica en S.A. i per supost en V, que també m'han buscat en B alguna vegada. Val. Aleshores ho recordem, Vicentica, latiavicentica.com. Latiavicentica.com. Que me estoy liando yo ahora. Dic, a veces piensen que estoy en el reino de Bizancio y me busquen a mí ahí con los reyes bizantinos, pero no soy bizantina, soy Vicentica. Vicentica, exacte. Entrarem ahir a veure quines són les teues pròximes actuacions i, Anna, per a finalitzar, el personatge de la tia Vicentica, que s'ha guanyat el cor de tots i de totes, això està claríssim, però... el meu. Que bonica. Però què té la tia Vicentica en comú en Anna, a part de l'adoració per el poble d'Albal? Què teniu en comú? Quin nexe d'unió teniu fort?
principalment el valencià. El valencià és l'única cosa en la que som clons, menys en el tono de veu, no? A lo millor la intensitat que li fique jo o la intenció al parlar que li fique sí que és diferent, no? Però el valencià que parle és el mateix. Vull dir, jo no force mai res. Les frases que t'has dit antes parlant, que saps que no s'ha parlat antes, ni m'has dit, te vaig a dir, tu diràs o no sé què, vull dir, dic lo que me pareix llau. Sí. Les frases són autèntiques, meues. Jo parlo aixina, sempre. Les expressions que gastes perquè les gaste. En ma casa parlem aixina. Si mos sentires parlar als tres, me referís com mon pare, ma mare i a mi, aixina. O en les meues ties, ja estan així les meues ties, pues és que és un parlar familiar, és un parlar molt d'albal, i això sí que és, al 100% som iguals. En la resta, la mente de solucionar a la gent, però tinc de doctora menocent. No m'interessa la vida de ningú, no em pregunte per res. A voltes me fan uns jaleos contant-me coses que me passa el rato dient no sé qui és. I enseguida la meva amiga, la famosa Poera, me diu, sí que la coneixes, fulanit, no sé qui és. I callense a l'encarnita vol arreglar-ho, que l'amo encarnin, que no menen els vídeos, les no menen tant. I que aquí, una cocina que no les conec, volen que les conega i no es conec a les persones, no m'entere de ningú. No m'entere de res, soc l'última en enterar-me de tot. Me fan uns croquis impressionants, o sigui, soc zero bizantica de veres. No tinc les mateixos costums tampoc que ella, en el menjar sí. Però jo crec que això, tant ella com jo, sí que parle d'ella en tercera persona, perquè és una persona, com podeu comprovar, que no tinc res que veure en ella en aquest aspecte. Sí que tenim molt de carinyo a la terra, això sí que és de veres. Al meu poble, però no d'ara, de tota la vida. Jo de xicoteta sempre presumim molt de ser d'Albal. Sempre està molt pagat el meu poble, que crec que és una cosa important. Ho té que estar pagada on és. No ho siga. Si fora gallega, vamos, tindria 25 passos i seria ella, m'entens? Sí. Tindria, no sé, moltes fanecaes d'allí, de sembra d'allí, de tot d'allí, m'entens? Clar, defendries la teva terreta, clar. Perquè crec que mos fa especials als valencians per ser com som, i l'idioma forma part de ser com som i la nostra forma d'actuar. És que un valencià de boda no és igual que una altra persona. És que un valencià d'enterro no és com una altra persona. És que tenim una coseta, no?, especial. I això és el que jo crec que això m'uneix molt a la tia Vicentica, és el que destaca el personatge. Al final, forçat, entre cometes, pel públic, perquè me done compte que és el que a la gent li agrada. A la gent li agrada aquest toc, aquest punt, no?, valencià, però sense estridències, sense exageració. El natural, el valencià natural, el de l'estima, no?, el normal. Així, no sé, clar. Jo no me sé parlar d'això. A voltes me diuen, ui, com se te nota que tens tendències de no sé què? Com se te nota que tens tendències? Dic, les mateixes, el mateix i el contrari, la mateixa persona no pot ser. Aclariu-se. Jo no tinc tendències de res. Soc aixina, parle aixina. No sé si parle bé o mal, no intente que ningú parle com jo, no intente ensenyar-li a ningú res. Simplement parle. És que no n'hi ha més allà. Simplement parle, me divertix, me fa risa i sempre li dic a la gent. No te fijes. Mira, tinc davant la meva web i m'estic donant compte que he ficat doctora professional d'alt en gran en 2 S's i baix en una. Una de les 2 està mal, que és la que només du una. Sí. Crec, ara vaig a mirar el diccionari, però perquè veig hasta on arriba a voltes, pues que xica, no me done compte, però sempre li dic, no sé, no vingueu a buscar si hi ha faltes d'ortografia, rigau-se en el personatge, està per riure's, el personatge no està per adoctrinar de res. Que bonico. És per disfrutar. Que bonico. Disfruteu, passeu-se bé, no se fijeu si he dit primer fijeu i després fixeu. No ho sé, a voltes ho dic com me ve, no pense tant. Fluïsc, me divertisc i vull que se divertiu. Estic per això. No s'enredreu en normes de no sé què i normes de no sé quantos, i si m'agrada la política de no sé qui, de no sé quantos, no m'agrada de ningú. M'agrada la de passar-me-ho bé. Clar. Anna, m'encanta com has descrit l'amor a la terreta, al valencià. T'agraïm moltíssim que has compartit aquests minuts amb nosaltres, amb el Meridiano, en este primer podcast. I te veig per ahí, no? Te veig per els escenaris, per el carrer, per la vida. A més, vaig estar en València
principalment, òbviament, perquè soc d'ací i els desplaçaments tot és més fàcil. Vaig estar a Montó, en la província de Castelló, i també en Alacant, que estic una miqueta menys, però perquè costa un poc més el tema del valencià, encara que n'hi ha gent que viu allí i vol molt el valencià i vol que vaig i vol que estiga, i jo la primera que vull que estar. Així que vaig estar en les 3 províncies que conformen tot el territori en el que vivim la comunitat valenciana, així que me podeu gustar i vindre a disfrutar d'un show que jo vos asseguro sempre que se n'heu anar morts de la risa i se ho aneu a passar molt bé. Segur. Jo us ho asseguro. Anna, t'agraïm la companyia, dona-li un beset a la tia Vicentica de la nostra part i el que t'he dit, se veixam per el carrer, per ahir, per la vida. Un beset molt fort. Gràcies, bonica. Adéu.